El refugi, l'entitat encarregada d'acollir animals abandonats a Pollença, ha trencat l'acord de col·laboració amb l'Ajuntament pollencí, un acord de pràcticament 10 anys enrere. El motiu és que no està d'acord amb les noves condicions que demana el consistori. Al darrere de tot també hi ha el deute de 60.000 euros de l'Ajuntament amb aquesta entitat. Fa 28 anys que el refugi d'animal de Pollença recull cans i mossos abandonats i en té cura fins que són adoptats. Durant la darrera dècada ha tingut el suport de l'Ajuntament, però ara, a l'hora de renovar el conveni, han decidit trencar les relacions perquè no accepten que es vulgui limitar el temps d'estada dels animals. El que més m'ha preocupat a l'hora de renovar el contracte és que volien que fos tipus perrera, i gestionar-ho ells i tot això. Jo aquí hagués arribat a ser la crida de dintre nostra, i això és el que jo no vull. I ells ho volen dur d'una manera i jo ho vull dur d'una altra, i per tant jo renuncio a això. L'àrea de Medi Ambient nega que el nou conveni converteixi el refugi en una quenera i incentivi el sacrifici d'animals. Creuen que el desacord s'ha produït per altres motius. Part de raó tenen amb una cosa, no tant el sacrifici, sinó que sí que volíem des de l'Ajuntament d'un més control damunt d'aquest servei, i això, de qualsevol manera, a ells no els hi va agradar. És a dir, sí que era un registre municipal en el qual un funcionari nostre duria de qualsevol manera aquest registre i no seria ara només des del refugi. També un tema que vam treure damunt la taula, que era el tema de la custòdia dels animals d'utents de l'admissió de l'animal. Ara l'Ajuntament traurà concurs públic el servei de recollida i custòdia d'animals al municipi, mentre el refugi pensa seguir la seva filosofia i fent feina en les aportacions que rep dels seus socis.